El segon oli que provarem serà un oli de l'Empordà. Si agafeu la copa o el gotet, el que tingueu, el poseu a la palma de la mà i ho anirem escalfant. Aquesta denominació està en la part nord-est de Catalunya, ho veureu al mapa quan passeu la presentació. És la part de la zona nord de Girona. És una denominació que es caracteritza per tenir un clima marítim, però modificat per la tramuntana, que és un vent que bufa amb una intensitat forta. És una zona que té una pluviometria important, entre 500 i 700 mil·lilitres a l'any, i es caracteritza també perquè té unes temperatures moderades. Les varietats principals de la denominació són l'argudell, la corivell, la llei de Cadaqués i l'arbequina, que han d'estar en un tant per cent, almenys del 80%, perquè es pugui considerar oli d'aquesta denominació, i després admet fins a un 20% d'altres varietats que estan presents a la zona. Les característiques de l'oli de la DOP Empordà són característiques que ens recorden coses verds. És una de les característiques que té en el seu plec de condicions. Si ara tenim la copa ja escalfadeta, farem la primera fase, la fase olfativa, així passarem a provar aquest oli i veurem quin fruitat té. Fem-ho? Va! Veieu que és un oli que també és diferent. Té una intensitat de fruitat que es percep de forma clara. Ens recorda l'abelló. Ens recorda també herbes aromàtiques. Posem a la boca, ho provem. A la boca notem l'abelló, notem la nou verda, la pell de plàtan i és amarg, ho notem en una intensitat mitja bastant clara, és picant, té un punt de picant que es percep amb claretat i és astringent. Notem la seva astringència també a la boca. I aquest seria un oli típic de la denominació d'origen Empordà, que com veieu és diferent de tots els altres que hem provat.